Molt bé, molt bon dia a tots i a totes. Saludar-vos amb la satisfacció de que de nou estem en aquest àmbit de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat en una sala plena de gom a gom amb tècnics, amb polítics, amb tècnics i amb tot tipus de persones compromeses amb el medi ambient, amb el canvi climàtic, amb la sostenibilitat i amb aquest repte que tenim. I en primer lloc, doncs, em tocaria, i ho faig amb molt de gust, agrair a l'alcaldessa de Sant Sadurní d'Anoia, al seu ajuntament, al regidor de Medi Ambient, l'acollida que ens heu brindat per poder fer aquesta 16a assemblea aquí, a la vostra població, en aquest magnífic marc. I per nosaltres també és molt satisfactori estrenar-nos en una població com a seu de l'assemblea, com la vostra, que en el nivell de municipis mitjans doncs fa temps que esteu tirant endavant projectes molt interessants, alguns dels quals ens ha explicat l'alcaldessa i d'altres doncs, que coneixíem per les referències de la feina que esteu fent en aquest àmbit des de fa anys a Sant Sadurní. Què ens aplega avui aquí, més enllà d'aquest canvi de presidència que hem fet a l'inici d'aquesta sessió, doncs és evident que ens aplega el renovar el nostre compromís com a xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. Aquest espai de trobada, aquest instrument de treball que ens ha de permetre intercanviar bones pràctiques. A mi m'agrada dir que ara és temps de compartir i no de competir. Hem de compartir aquelles experiències que cadascú en els seus municipis està fent per poder tirar endavant aquesta demanda que tots plegats estem veient com no només urgent, sinó important i urgent, que és amb les experiències que cadascú aplica en els seus municipis, intentar capgirar aquesta dinàmica al voltant dels nostres municipis i també del nostre planeta. Us haig d'agrair que m'hagueu escollit, jo no pensava que hi hauria aquesta unanimitat, us he vist molt participatius en la votació, per tant, un entra amb la satisfacció de trobar un reconeixement que no és habitual en els moments que estem vivint en l'activitat política, però en qualsevol cas sí que us ho agraeixo i espero que tots plegats puguem presentar un balanç al final d'aquests 4 anys, doncs, no només en l'àmbit de la xarxa, sinó en l'àrea de medi ambient i espais naturals, juntament amb l'alcalde Cercs i diputat adjunt d'Espais Naturals, el senyor Jesús Calderé, puguem presentar al final un bagatge ben reeixit en aquesta àrea de la Diputació de Barcelona. Hi ha un element que sí que és important com a alcalde de Manresa, que em satisfà. Jo l'any 97 no tenia res a veure ni amb la política, era un ciutadà de la capital del Bages, de la capital de la Catalunya Central, però no estava implicat en el plantejament polític, i sí que m'agrada destacar el compromís que la nostra ciutat, que la ciutat de Manresa, va tenir l'any 97, ara fa gairebé 20 anys, en la constitució d'aquesta xarxa de municipis, de ciutats i municipis per la sostenibilitat. Nosaltres, com a ciutat, vam també acollir la desena, o sigui, els 10 anys, el desè aniversari, es va fer l'assemblea a Manresa, i hauria de ser així, si no fem cap malifeta, que al final del mandat la 19a assemblea es pugui acabar fent a la nostra ciutat per tancar el cicle d'aquest mandat. Els reptes que tenim com a xarxa, sabeu que després de l'acord de París contra el canvi climàtic i en el conjunt de les diferents reunions que s'han anat desenvolupant des de la declaració de París, però prèviament a la conferència de Lima, és aquest nou repte que ens plantegem tot, aquests objectius de desenvolupament sostenible, que passem del que havia estat fins ara, doncs el 2030, passaríem al 40-30. Aquesta és una de les dels reptes que tots plegats tenim, però aquests objectius de desenvolupament i sostenibilitat, si no podem fer-los amb la nostra ciutadania, colze a colze amb els ciutadans des dels nostres municipis, no hi haurà declaracions ni plantejaments globals que puguin tirar endavant si no som capaços de que aquest nou pacte que permeti reduir les emissions al 40% per al 2030 sigui un èxit.
ha de ser un èxit perquè estem abocats a trobar els elements de consens i els compromisos de tota la població per adaptar-nos i aconseguir que això que ens plantegem sigui una realitat. I per tant, aquest nou repte que substitueix el 2030, el 4030, doncs ha de ser una de les feines que fem des d'aquí a partir d'avui, que és un tret de sortida i que ens ha de servir per construir la sostenibilitat local en clau d'estalvi de recursos i d'eficiència energètica i també, en el seu moment, amb el recolzament del Pacte d'Alcaldes, el Club del Pacte d'Alcaldes. Jo avui no seria ni protocolàriament ni políticament correcte, però a més ho faig de tot cor, sinó agraïts la feina, la bona feina feta per la presidència de la xarxa que l'amic Puigdollers va liderat en aquests darrers 4 anys per diferents raons, per diferents motius. Ell ha parlat d'humilitat i honestedat. Aquests són dos trets que ens agradaria que tots els que ens dediquem a la classe, que estem implicats a la classe política i ens dediquem a la política, doncs poguéssim presentar-los en el final del nostre bagatge com a responsables de qualsevol activitat i en aquest cas de la xarxa. Ell ho ha dit i ha estat així, ho ha fet amb humilitat i ho ha fet amb honestedat, però ha aconseguit moltes coses amb el seu equip, amb la Mercè i amb els tècnics, que tenim la sort de que majoritàriament, menys el Domènec, que hi és puntualment ara perquè ja gaudeix d'una merescuda jubilació, la resta de tècnics i les persones que ens acompanyaran en aquest procés són la clau de que això tiri endavant. Però del seu mandat, deixeu-me destacar, i crec que ho hem de posar en valor, el fet d'ampliar l'àmbit territorial d'acció de la xarxa i no circunscriure'l estrictament a la Diputació de Barcelona. Sabeu la potencialitat de la marca Barcelona? És indiscutible que París tant els hi feia si es parlava de l'Ajuntament de Barcelona, si es parlava de la Diputació de Barcelona. La marca Barcelona té associada a aquesta marca una sèrie de valors, una sèrie d'elements i la sostenibilitat, la lluita pel canvi climàtic i alguns d'aquests elements estan més vinculats a Barcelona, indistintament de quina sigui l'administració que ho capitalitzi, i és bo que en el mandat del diputat Puigdollers aconseguís ampliar l'àmbit territorial a totes les demarcacions, a totes les demarcacions de fora de la demarcació de Barcelona, a totes les demarcacions de Catalunya. Avui, quan plantegem la constitució d'aquesta nova etapa en els òrgans de govern de la xarxa, hem intentat una altra cosa que crec que és fonamental i que tots en sou coneixedors, és aquesta transversalitat, tant pel que fa a les formacions polítiques que hi donem suport i les persones que estem en organitzacions de diferents tipus, concentrem les nostres energies aquí i ho fem al marge de quina sigui la procedència política de cadascú. I la segona idea lligada a aquesta de la transversalitat és la dimensió dels nostres municipis. El fet que hi hagi municipis de petits, municipis mitjans i municipis grans és el que ens ha de permetre que tots plegats la feina que acabem fent i que donem continuïtat a la que van iniciar o s'ha fet en aquest darrer mandat amb molta força, doncs l'aconseguim tots plegats des de la base d'allò que fem en el nostre municipi, compartint-ho i aplicant-ho en els àmbits que puguem. No? Ens hem de congratular de la feina feta, però ara és hora d'exigir-nos, és un verb una mica, punyent, però ens hem d'exigir nous objectius per seguir endavant en el camí de la sostenibilitat. El 2020 està aquí, però el 2030 està relativament a prop i no tenim massa marge d'estar en una fase no executiva. Hem d'aconseguir aquests objectius, tirar endavant pel camí de la sostenibilitat, fer-ho sobre la base de la qualitat de vida dels nostres ciutadans, aquesta adaptació al canvi climàtic, la dificultat que hi ha en algunes de les nostres poblacions i en alguns dels nostres ciutadans amb la pobresa energètica i tants altres elements que en els nostres pobles i les nostres ciutats treballem tots per tirar endavant. Els nous objectius de desenvolupament sostenible, que ara mateix va declarar les Nacions Unides i que tots coneixem amb aquest 40-30 que us comentava pel 2030, són els reptes que ens han d'esperonar
a aconseguir-ho i, com deia el diputat Puigdollers, que quan passem balanç, no?, puguem dir allò que ha dit, que alguna persona que ens ha succeït ho ha fet millor que els que ens havien precedit. Això és molt bonic de dir-ho, eh? En el cas del Domènec i la Imma crec que has esmentat aquesta circumstància, però els reptes, només els nous reptes, només els aconseguirem si ho fem des de la participació, des del compromís de les persones i des de la convicció que ho fem per tots, pel planeta i per la pau. Moltes gràcies per la confiança que m'heu donat i espero no decebre-us.